La Maria Pilar visita regularment aquesta botiga 15 anys després d'haver superat un càncer de mama. M'estic aprimant una mica i llavors jo em veig la diferència de que tinc el pit un més gran que l'altre. I hauríem de buscar una cosa més. Les dones que estan en tractament o que ja han vençut la malaltia troben en aquest centre una atenció integral per a molts dels problemes que ocasionen la quimioteràpia i les mastectomies. Normalment vinc aquí cada 2 anys, que és quan em canvien la pròtesi, i bueno, estan molt per tu i s'ho miren bé, que et quedi bé, i això també ajuda que una cosa que és problemàtica, doncs que t'aconsellin bé, és molt important, perquè fins que no ho necessites, això no ho has viscut. Llavors, doncs, esclar, és interessant que trobis persones que ho entenguin i que t'ajudin. Animare va obrir les portes fa 10 anys gràcies a l'impuls de 3 dones que es van adonar de la manca d'un espai d'ajuda amb productes adaptats i serveis de tota mena. Así se lo encuentra mejor. Entre nosotras que nos juntábamos un grupo a hacer rehabilitación, pues dijimos, ¿y ahora dónde voy a comprar o a mirar sujetador, prótesis? Es que no sé dónde, porque es que no veo sitios. Y así, pues entre otras, ¿por qué no hacemos esto? Porque es que lo están pidiendo y es un momento muy bajo de la moral de la persona. Més enllà de les pròtesis, dels sostenidors, els banyadors o els mocadors, a Animare poden rebre tractaments dermatològics específics i anar a la perruqueria. Tots aquests serveis en una pacient de càncer de mama traspassen l'estètica i poden provocar un canvi d'actitud que ajudi en tot el procés. Lo mejor es encontrarse uno bien, encontrar en un sitio todo lo que necesitas, porque tú vas segura, vas más segura. Y lo que siempre les decía, vosotros con la barbilla hacia arriba, nada de cabezas bajas, porque si no, no vamos a salir y hay que salir.